Que la irresponsabilitat d'aquest col·lectiu molt vinculat a la CUP a l'ocupar la caserna ens hagi portat a aquesta situació d'ocupació que va donar que la caserna fos un niu de delinqüència, i que va obrir el pitjor episodi d'inseguretat de la vila, amb robatoris en comerç i tot el que amb aquestes 200 actuacions que ha tingut que fer la policia. I després també vull fer uns agraïments, agrair les gestions al delegat del Govern de Catalunya, en Carlos Prieto, també agrair la diligència dels cossos de seguretat, dels Mossos i de la policia local, a l'oficina d'habitatge i serveis socials de la vila, amb tot el seu personal, i un agraïment molt especial perquè tenen una feina difícil i l'han fet amb molta professionalitat. I res, ara treballar, això que hem parlat al senyor alcalde, a recuperar la caserna i fer aquest projecte efectiu, i ho farem amb la màxima celeritat que ens permetin els tempos.